Ei, sabies que la química ens ajuda a conservar i a millorar els nostres aliments? Confós? No pateixis, t'ho expliquem. Els additius. Amics o enemics? Què són els additius? Un additiu és qualsevol substància que s'afegeix als aliments per mantenir o millorar la seva inocuïtat, frescor, textura o aspecte. Com els podem identificar? Els additius aprovats per la Unió Europea s'identifiquen amb un codi format per la lletra E d'Europa, seguida per un nombre de 3 xifres. Cada centena representa un tipus d'additiu. Així doncs, tenim colorants, conservants, antioxidants, reguladors d'acidesa, espessidors, estabilitzadors, emulgents, reguladors de pH, saboritzants, antibiòtics i molts més. També es poden dividir entre desenes, com és el cas dels colorants, on podem trobar grocs, taronges, vermells, verds, blaus, marrons i daurats. I de ben segur us preguntareu, són perillosos els additius? La resposta és no, sempre i quan es consumeixin en quantitats moderades, com tota substància natural o artificial. Tots els additius alimentaris autoritzats a la UE han de passar un seguit de controls per garantir la seva inocuïtat. A la Unió Europea, aquests controls els porta a terme la EFSA, l'Agència Europea de Seguretat Alimentària. La seva missió és garantir la seguretat de tots els consumidors. Però com s'avalua la seguretat d'un additiu? Doncs mitjançant la ingesta diària admissible, que és la quantitat d'una substància específica que pot ser ingerida diàriament sense que aquesta causi danys apreciables a la salut. Els científics també se serveixen de la NOAEL, que és la dosi màxima d'una substància a la qual no s'han detectat efectes negatius en la salut del subjecte. Per ajustar les diferències entre animals i éssers humans, es divideix la NOAEL entre 10 i després es torna a dividir entre 10 tenint en compte les diferències entre individus de la mateixa espècie. En conclusió, els additius allarguen la vida, sabor i aspecte dels aliments. S'identifiquen amb el nombre E. Són segurs, ja que la seva inocuïtat ha estat demostrada, i són un exemple de com la química millora la nostra vida dia a dia. I recordeu, als aliments hi ha molta química.